Vídeo número 16, primera part. Angle segons la seva amplitud. En alguna ocasió ens interessa dibuixar un angle si ens donen ja quan val el seu valor en graus. Per fer això haurem d'activar la icona angle donada la seva amplitud. Ens caldrà un punt lateral, el vèrtex, i a continuació hem de donar l'amplitud. Activo aquesta icona, marquem el punt A lateral, el vèrtex B, i ara em pregunten quina amplitud volem nosaltres. Posarem, per exemple, 100 graus i sentit antihorari. Acceptem i tinc, per tant, ja aquest angle. Per completar aquest dibuix, el que farem serà traçar unes semirectes que tinguin com a origen el vèrtex B. Aquesta que passi pel punt A i aquesta que passi pel punt A'. Vaig a moure una miqueta la vista gràfica per veure-ho millor i a continuació amagarem les etiquetes d'aquestes dues semirectes. Per tant, la selecciono, botó dret, amago l'etiqueta d'aquesta semirecta i faig el mateix per l'altra semirecta.